Bon dilluns a totes. Inaugurem aquest canal de televisió d'Instagram des de Cultura. Primer de tot, avui us volem comunicar dues coses. La primera, segurament molts de vosaltres ja sabeu que està oberta la convocatòria de la línia de nous ajuts Terrassa Crea, que per nosaltres és el que es diria una bendició dins del nostre programa, ja que podrem donar suport a una gran part del sector professional de la ciutat en projectes de creació i projectes d'investigació i projectes culturals en general per la ciutat, per professionals i per preprofessionals. I que sapigueu, ja en aquesta IGTV sortiran exactament les dates i exactament on us heu de dirigir per si hi ha algú que se li havia escapat, però que sapigueu que s'acaba el plaç de presentació el dia 28 d'aquest mes. I la segona gran notícia que avui us volíem comunicar és que per fi es poden reprendre els assajos de les activitats de cultura popular, la qual cosa ens omple de joia i suposo que a tots els que formeu part d'aquests col·lectius, els que més. Un any, ha sigut un any, i per fi podem tornar a trobar-nos i a vibrar junts. Per tant, us animem a, quan comenceu els vostres assajos, a etiquetar-nos a Terrassa Cultura i així poder preparar un post conjunt de tota aquesta nova etapa de reactivació de la cultura popular, la qual celebrem i esperem que serveixi per anar preparant totes les actuacions de cara a la nostra estimada Festa Major. Doncs, en fi, aquestes dues coses. Una, Terrassa Crea, per nosaltres una nova línia superimportant. És feina, per tant, una de les responsabilitats que tenim com a administració davant del sector, i dues, la vibració de la ciutat comença a aixecar-se de nou gràcies a aquests nous assajos i ho volem celebrar amb tots vosaltres. Gràcies.